Carta als mestres i les mestres per Jean Jaurès. Teniu en les vostres mans la intel·ligència i l'ànima dels infants. Sou responsables de la pàtria. Als infants que us confien no els caldrà només escriure i llegir una carta, de llegir una placa a la cantonada d'un carrer, de fer una suma i una multiplicació. Som França i han de conèixer França, la seva geografia i la seva història, el seu cos i la seva ànima. Seran ciutadans i els caldrà saber que és una democràcia lliure. Quins drets els confereix? Quins deures els imposa la sobirania de la nació? En definitiva, seran homes i caldrà que tinguin una idea de l'home. Caldrà que sàpiguen quina és l'arrel de totes les nostres misèries, l'egoisme de múltiples formes, quin és el principi de la nostra grandesa, l'orgull unit a la tendresa. Caldrà que puguin representar-se a grans trets l'espècie humana, domesticant a poc les brutalitats de la naturalesa i les brutalitats de l'instint, i que tinguin el treball dels elements principals d'aquesta obra extraordinària que s'anomena civilització. Cal mostrar-los la grandesa del pensament, cal ensenyar-los el respecte i el culte a l'ànima, tot despertant en ells el sentiment de l'infinit, que és la nostra joia, i també la nostra força, perquè és per ell que triomfarem sobre el mal, sobre l'obscuritat i sobre la mort. Que tot això a uns infants? Sí, tot això, si no volem fabricar simplement màquines de lletrejar.